tesis doctoral de cuina, ni molt menys. Però sí que hi ha dos o tres capítols extremadament tècnics, que és, per exemple, una mise en place. Mise en place és el, tot el que és l'organització prèvia a un servei. I és una mise en place des de que em llevo al matí, quan vaig a dutxar-me, i quan entra el primer xino per la porta, no? O sigui, tot això. I després també tinc un servei sencer. O sigui, des que m'entra el primer xino fins que marxa a l'últim, sencer, tot el que passa. Òbviament, no és que sigui exagerat, perquè en absolut és exagerat, però explico un servei caòtic, no? O sigui, no té ganxo, no? Que expliqui un servei que m'han entrat 20 persones, l'han servit i adéu, no vaig a casa. Explico un servei que per nosaltres és el pitjor, que és quan hi ha l'autobús. O sigui, que potser vas en 180 persones, però ens van entrant pam, pam, poc a poc, i 380 persones, i dius, ostres, mira, 380 persones, hem obrat el 120, i bueno, ens hem cansat, però ha anat tot bé, no? A vegades nosaltres és pitjor que el restaurant estigui tranquil·let i de sobte entrin 40 de cop, no? Doncs això.